Hi ha cases i més cases, totes en paral·lel, com urros capilades, segueixen un model. Comencen ran de terra, arriben fins al cel. De tant alt que s'enlairen, no s'hi veu cap estel. Botigues i botigues, n'hi ha per tot arreu. Parades a llumetes i lletres en relleu. Anem mirant objectes, no n'hi ha cap sense preu. I sembla que ens criden, compreu, compreu, compreu. Hi ha cotxes i més cotxes, soroll, motors i fum. En arriba el pessebre, se sent brum, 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 brum. Passem a l'altra banda, però hem de mirar la llum. Si no volem que un cotxe ens faci pataplum. Semàfors amb llumetes, que sempre estan canviant. Si la llum és vermella, pareu, és important. Si la llum és taronja, mireu per un instant. I si es torna verda, llavors cap endavant. Carrers, places i parcs, de llocs en tenim tants. Anem en autobús per conèixer els voltants. El claxon pirivint, el claxon per avant. Enmig de talls i barri aquí vivim contents cantant. Gent a la vorera, gent per aquí i per allà. La gent va de bòlit sense respirar. Però nosaltres sempre anem a jugar entre la gentada, fent i amagar.